Hola, benvinguts a tots i totes al curs que farem avui sobre l'aplicatiu TAIS. El primer que farem en aquesta sessió serà tota la part del mòdul de resolucions. Abans d'entrar dins de l'aplicatiu, el que he preparat un PowerPoint que us vull mostrar a continuació dels conceptes més rellevants que veurem durant la sessió d'avui. Passem al PowerPoint. Està dividit en quatre apartats. Veurem que durant aquesta sessió parlarem molt de tres conceptes. Òbviament de TAIS, que és l'aplicatiu, el tramitador d'ajuts i subvencions, del RAIS, que és el registre d'ajuts i subvencions, i de la base nacional de subvencions, que nosaltres li direm BDNS, per dir-ho de forma una mica més abreviada. Què és el registre d'ajuts i subvencions? El TAIS el que fa és traslladar tota la informació de la part de resolucions, la trasllada al RAIS, que és el registre. El registre el que fa és enviar la informació a la BDNS per donar compliment als objectius de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Per tant, quines serien les finalitats que persegueix el registre d'ajuts i subvencions? La promoció de la transparència, la millora de la planificació i la gestió de polítiques de les administracions públiques catalanes i la col·laboració en la lluita contra el frau. Com us comentava, també explicarem què és la base de dades nacional de subvencions. L'aplicatiu és la pàgina web on s'ha d'informar tota la informació sobre les concessions que dona la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya i totes les administracions, però a nosaltres la que ens interessa i són les subvencions sobre les que donem aquí a Catalunya. Com us deia, la BDNS és l'instrument que permet conèixer la forma en què es gestiona una de les eines més importants de les administracions públiques, que són les subvencions i ajudes públiques. Està gestionada per la Intervenció General de l'Administració de l'Estat, que és la IGAE, amb l'objectiu de satisfer el deure de publicitat i transparència. Aquí he preparat un gràfic en el que es veu clarament quins són els objectius del RAIS, és a dir, tenir una planificació, un control, donar publicitat i transparència de les dades obertes i després poder també treballar amb totes aquestes dades a través de l'anàlisi de dades. Aquí a sota veiem els dos objectius principals que us he comentat abans, que serien la publicitat i la transparència, i amb aquesta publicitat el que fem és enviar la informació a la base de dades nacional, és a dir, a la BDNS. Per què enviem aquesta informació a la BDNS? La llei 38/2003 de la Llei General de Subvencions ens obliga a subministrar informació sobre les subvencions i ajuts. Qui està obligat a subministrar aquesta informació? Pràcticament tothom, és a dir, administracions públiques, organismes de l'article 3, és a dir, organismes públics i entitats públiques amb personalitat jurídica vinculades, els consorcis, les mancomunitats, altres entitats públiques i també el que s'estableixi reglamentàriament. Són responsables de subministrar aquesta informació a les comunitats autònomes, a la Intervenció General de cada una d'aquestes comunitats autònomes o a l'òrgan que designi la comunitat autònoma, si no fos la Intervenció General. Quina és la informació que estem obligats a subministrar a la BDNS? Les convocatòries, és a dir, tota la informació sobre les convocatòries subjectes a aquesta llei, i també és important l'extracte, que en aquest cas l'extracte és l'anunci breu que s'ha de publicar en el Diari Oficial. A part de tota la informació sobre les convocatòries, també és important que enviem tota la informació sobre subvencions concedides. En aquest cas,
s'ha d'informar sobre la informació de la convocatòria, el programa, el crèdit pressupostari al qual s'imputin, el beneficiari, la quantitat concedida i l'objectiu. TAIS, que és el protagonista d'aquesta formació, és el tramitador pel mitjà del qual es gestionen tots els expedients de convocatòries d'ajuts i subvencions dels departaments i entitats del sector públic. Aquesta informació dels expedients, al final és tota la informació que comentàvem fins ara, que serà la informació de les concessions que enviarem a la BDNS. Per tant, el que fa TAIS és que ofereix als departaments de la Generalitat de Catalunya i els seus organismes a centralitzar tota aquesta gestió per poder complir amb les obligacions aquestes que tenim de subministrar informació a la BDNS. Ara, quan entrem en l'aplicatiu, veureu que TAIS està dividit en mòduls, que us explicaré aquí breument, i quan entrem a l'aplicatiu també us mostraré una miqueta cada un d'ells. En aquesta sessió, sobretot, treballarem en el mòdul de gestió de resolucions i properament en les següents formacions anireu veient cada un d'aquests mòduls més en profunditat. El que ens interessa avui és el de gestió de resolució. Com us deia, és el que ens serveix per gestionar tot el text de la resolució de la convocatòria. Farem la sol·licitud del codi RAIS i obtindrem el codi BDNS. Aquest és l'objectiu principal. Veureu que, tot i que aquí només tinguem tres objectius, per aconseguir-los haurem d'emplenar força informació, però anirem explicant cada un dels camps perquè us sigui de la major el més fàcil possible. Després tenim el de gestió de convocatòries. Val? Tota resolució, un cop creada, també crea un altre apartat, que és el de convocatòria, en el que veurem que s'informa tota la informació sobre la tramitació de convocatòries, definició, configuració i la posterior gestió. Un altre mòdul que tenim és el de gestió d'expedients, en el que veurem que allà està tot el cicle de vida dels expedients, des de l'entrada de la sol·licitud, la revisió de la documentació, la posterior justificació i al·legacions fins arribar en el tancament. Un altre mòdul és el de fiscalització, que aquí veureu que, depenent de si ets un departament o una entitat, pots tenir o no fiscalització. És veritat que els departaments tots tenen, però hi ha algunes entitats que aquest mòdul no l'hauran de fer servir perquè no tenen intervenció delegada. Un altre mòdul seria el de gestió econòmica, que ens servirà per fer tota la gestió dels moviments econòmics de la vida d'un expedient, començant des de la reserva de crèdit, passant per les disposicions i obligacions i fent ajustos si fos el cas. Tot això de gestió econòmica per als departaments i entitats que estan vinculades al sistema GECAT de la Generalitat de Catalunya estarà integrat i tot el que es faci en aquesta gestió econòmica es traspassarà, com us deia, GECAT per a l'edició de punts comptables corresponents. Després veurem que hi ha un altre mòdul que és el d'elaboració d'informes. És veritat que aquest mòdul cada vegada està desapareixent més per un tema d'eficiència de TAIS, però encara queden alguns informes disponibles que podreu disposar d'ells per obtenir informació sobre els vostres expedients i convocatòries. Cada vegada més, tots aquests informes s'està traslladant la informació al BIU Ajuts i Subvencions, però és veritat que, com us deia, encara queden alguns disponibles. L'últim mòdul que tenim a TAIS és el de gestió de l'administració. A TAIS surt administració només, que serveix per tot el tema de la configuració del sistema, altes i baixes d'usuaris i també per al tema de configuració de tributs d'acció i atributs d'expedient que veurem més endavant. Aquí tenim una miqueta un gràfic en el que podeu veure
de forma molt resumida quin és el circuit d'integració d'aquests tres aplicatius, que són el TAIS, el RAIS i BDNS. És important que entenguem que l'ordre sempre és aquest. Nosaltres crearem una convocatòria a TAIS, que seria aquest primer apartat que tenim aquí. Una vegada està assignada la resolució i tenim tota la informació emplenada, passarem a enviar la informació a RAIS, que seria el registre, i el registre, el RAIS, és l'encarregat de trametre a la BDNS tota la informació. Una vegada obtenim el codi BDNS, que és l'objectiu principal, sobretot d'aquesta part del mòdul de resolucions, podrem publicar la convocatòria al DOC. Per què dic això? Perquè és important que sapiguem que el DOC ens demana la codificació del codi BDNS per poder publicar en convocatòries amb concurrència. Aquí tinc una miqueta més separat per parts el que us he dit fins ara, però també us ho vull explicar. Com us deia, tenim l'alta de la convocatòria, ja pot ser que sigui una convocatòria amb concurrència o sense, però el funcionament és semblant, excepte una part que us explicaré al final de la sessió. Obtindrem el codi RAIS. Per totes aquelles entitats que tinguin intervencions delegades que hagin de fiscalitzar, els enviarem la informació, registrarem la convocatòria TAIS. Una vegada la intervenció hagi revisat que tota la informació és correcta, enviaran les dades directament a la intervenció general, al RAIS. El RAIS revisarà per segona vegada que tot estigui correcte i després transmetrà la convocatòria a la base de dades nacional. Un cop això està fet, ens enviaran un codi BDNS que automàticament tindreu unes persones de contacte que tenim nosaltres al RAIS i amb aquestes persones se'ls enviarà directament el codi BDNS. A part d'aquest correu que rebrà unes 3 o 4 persones que tenim per departament o entitat, també veureu que aquest codi BDNS es trasllada a TAIS. Una vegada tenim aquest codi BDNS, l'òrgan convocant ja podrà publicar la convocatòria de subvencions amb concurrència al DOC. Això és el que us volia explicar abans de començar amb l'aplicatiu i ara ja passarem al segon apartat, que és dins de l'aplicatiu. Veurem tot el tema de la informació que cal emplenar en el mòdul de resolucions. En aquest segon apartat el que farem serà explicar-vos què s'ha d'informar en tota la part del mòdul de resolucions. Abans d'entrar a crear una convocatòria, us explicaré una miqueta què veiem en pantalla, d'acord? El primer que tenim en aquesta caseta d'aquí és la informació sobre les nostres convocatòries i resolucions en les que formem part del grup d'usuaris, que seran amb les que nosaltres treballarem. Aquí tenim tota la part que us comentava fins ara amb el dels mòduls. Tenim les resolucions, convocatòries, expedients, fiscalització, gestió econòmica, informes i administració. És probable que vosaltres, quan obriu l'aplicatiu TAIS, no els tingueu tots, perquè depenent del vostre perfil d'usuaris, només tindreu aquells mòduls dels quals haureu de treballar. Per tant, jo els tinc tots, però no vol dir que vosaltres els hagueu de tenir. Després aquí tenim la part de documentació, on veureu tota la documentació que hi ha d'entrada i sortida, és a dir, que nosaltres enviem als beneficiaris o que els beneficiaris ens envien a nosaltres. Tenim tota la part de signatures per a aquelles persones que hagin de signar documents i també, molt important, tenim aquesta I d'informació en la que tenim alguns vídeos formatius i també tenim el manual d'usuaris. Per totes aquelles persones que esteu començant a treballar amb TAIS, recomano molt que tingueu el manual obert perquè podreu trobar tota la informació que necessiteu. És veritat que el manual és molt gran,
però fent un cercar podreu buscar per paraula clau i us ajudarà molt en la gestió dels expedients i convocatòries. Aquí veureu que teniu el vostre perfil amb el vostre departament i us indica l'últim accés. També tenim informació sobre els destacats, on ens envia directament a la pàgina web del diari oficial, del boletín oficial, i també tenim documentació que pot ser del vostre interès. Ara el que farem ja serà crear una convocatòria des del seu inici. Com ho farem? Clicarem a resolucions. Tenim dues opcions. Tenim la cerca i tenim la creació. Us ensenyo una mica abans de començar a crear una resolució que tenim aquí a cerca. Important aquí, per temes també d'eficiència de talls, abans tu podies buscar totes les convocatòries, però és veritat que ara el que s'ha fet és que s'hagi de seleccionar algun dels apartats per poder tenir la informació més centralitzada i no sortir tota la informació. Si sabeu el codi convocatòria, el posareu aquí. Si voleu buscar convocatòries d'un departament concret, perquè el vostre usuari està en diversos departaments, també ho podríeu fer. I també podeu buscar per any i per estat de la resolució. Val? Passo directament ja a ensenyar-vos com es crea una resolució i anirem veient pas a pas tots els camps que s'han d'emplenar per poder obtenir, recordeu, l'objectiu final és obtenir el codi BDNS per poder publicar la convocatòria al DOC. Crearem la resolució i veiem que se'ns obre aquesta finestreta d'informació que hem d'emplenar inicial abans d'entrar dins de la resolució. Aquí el codi s'assignarà, cada departament té assignat un codi i un seqüencial. Val? És veritat que és un camp lliure, però tots els departaments fan servir una codificació. Aquí, per exemple, el que farem serà inventar-nos un, li ficarem formació, 1, 2, 3. Després, a la descripció curta és una breu descripció de la nostra convocatòria. Nosaltres, amb aquest curs, treballarem amb una convocatòria de formacions. Per tant, aquí li diré curs de formació. Tipus de subvenció, important. Hem de seleccionar si estem treballant amb una convocatòria amb concurrència o sense. En aquest cas, us explicaré com es fa una subvenció amb concurrència i posteriorment el que farem serà que us explicaré una mica les diferències que tindríeu si creéssiu una subvenció sense concurrència. L'any, li direm l'any de publicació de la nostra convocatòria. Al departament seleccionarem el nostre. Jo en aquest cas triaré, com estic a la intervenció jo tinc accés a tot, triaré per exemple l'escola d'administració pública. I aquí tenim un check que és molt important que diu tramitació d'expedients TAIS. Això sempre ho marcarem perquè si no marquem aquest check tota la tramitació d'expedients no ens arribarà a talls. Per tant, és molt important que si hem de treballar els expedients amb aquesta convocatòria, tinguem aquest check marcat. Desem i veiem que automàticament ens diu que ja s'ha creat la resolució de la convocatòria for 1, 2, 3 correctament. Si us hi fixeu, aquí en aquest apartat ja em surt, seria aquesta. Però si, per exemple, com us he ensenyat abans, l'haguéssim de buscar, podríem anar aquí a resolucions, cerca de resolucions, buscaria pel codi de la meva convocatòria i veuria com aquí em surt aquesta que acabo de crear. Abans d'entrar aquí, us volia comentar també que una vegada creem
aquesta convocatòria aquí a la resolució, automàticament també es crearà aquesta subvenció, es crearà en aquest nou mòdul que no explicarem avui, però sí que en la propera sessió veureu què es fa en aquest mòdul. Veieu? Jo aquí busco a la part de mòdul de convocatòria i també m'ha creat aquesta subvenció. D'acord? En aquesta part de convocatòries el que es farà sobretot és tota la configuració dels formularis i dels atributs, requisits, etc. Val? Jo m'entorno a les resolucions, que és amb el que treballarem avui. Busco la convocatòria i clicaré a dintre del codi. Important saber que tot el que està subratllat i en color vermell ens indica que podem clicar i que posteriorment ens traslladarà a dins d'una altra informació. Veieu que ara aquí ja m'ha obert la meva convocatòria, em indica el departament o l'entitat que jo li he posat, que seria l'Escola d'Administració Pública, i l'any 2023. També m'explica quan s'ha modificat això per últim cop i també aquí a la part dreta em surt l'estat de la resolució. És molt important, i als manuals a la part de sota tenim uns gràfics en el que ens explica tots els estats i el procediment que segueix cadascun dels mòduls. Per tant, és molt important que a l'estat de la convocatòria sempre estiguem al cas en quin estat estem, perquè això ens indicarà una mica quins són els propers passos que hem de seguir. En l'apartat aquest que farem ara, us explicaré sobretot què hem d'emplenar a dades generals i posteriorment ja en el proper apartat anirem veient les línies de subvenció, la documentació, gestió econòmica i altres aspectes importants. Què és el primer que haig de fer aquí per poder anar avançant? Important aquest camp d'aquí que diu editar. Fixeu-vos que quan el clico se m'ha obert aquests quatre camps i si per exemple torno a consulta em torna a sortir a l'editar. Per poder editar la informació, òbviament ha d'estar aquest camp obert i important també saber que si són diverses persones treballant en una mateixa resolució és important que sapiguem que si una persona la té en estat editar, les altres els hi sortirà la resolució bloquejada. Per tant, és important que si ja hem de deixar de treballar amb la resolució aquesta, que la deixem en estat, que cliquem a tornar a consulta. Ara anirem pas a pas baixant de tota la informació que tenim de dades bàsiques, anirem veient quins són els camps que cal emplenar al principi i quins són els camps que podem esperar una miqueta per emplenar. Aquí a dades bàsiques el primer que tenim és el codi de convocatòria, que és el que hem posat. Tenim el departament o organisme. Després, quan acabem d'emplenar la informació bàsica que ara us explicaré, tindrem el codi RAIS i després tindrem el codi BDNS una vegada tinguem tota la informació i haguem enviat la convocatòria a intervenció o directament a la intervenció general perquè ens fiscalitzin la subvenció i puguem obtenir el codi BDNS. Aquests dos codis són automàtics, és a dir, ens aniran apareixent aquí al llarg de la tramitació de l'expedient. També el que ara és important que sapigueu és aquest camp nou del codi de pla estratègic de subvencions. Fins fa poc no hi era, però ara ha agafat molta importància i és important que sapiguem aquí el codi que hem de posar. Val? En aquest camp s'ha d'especificar el codi que atorga l'aplicació del GPESCA, que és el gestor per la planificació estratègica de subvencions. Haurem de posar la línia d'ajuts de la qual penja la convocatòria,
Normalment tenen la mateixa codificació per totes, depenent del nostre departament i línia, tindrà una codificació o una altra. Val? Jo aquí ja començaré emplenant la informació, així ja la tenim. El format sempre és aquest, pes 22-25, barra baixa. Aquí tindrem les tres sigles del nostre departament. Per exemple, jo fico EAP. I un seqüencial de quatre dígits. En aquest cas posaré, per exemple, 0001. Ens podem trobar que tinguem subvencions que no estan previstes en l'aplicatiu GPesca i en aquest cas el que farem serà posar-li un 0 al final, que seria el codi genèric. Però és important que totes estiguin contemplades al GPesca. Això només seria per casos excepcionals. Quina informació hem de seguir emplenant per obtenir el codi BDNS? Per obtenir el codi BDNS haurem de tenir tota la informació emplenada, però és important saber que per obtenir el codi RAIS no és necessari tenir tota la informació. Per què necessitem obtenir primer el codi RAIS que el codi BDNS? Perquè fins que no tinguem un codi RAIS no podrem fer una reserva de crèdit d'aquesta convocatòria. Per tant, com hem vist en el primer apartat, és important obtenir el codi RAIS per poder fer la reserva econòmica i un cop tenim la reserva econòmica podem acabar d'emplenar tota la informació per obtenir el codi BDNS. Quina informació hem d'emplenar sí o sí pel codi RAIS? Com us deia, el codi del pla estratègic, la descripció en castellà i català. Aquesta descripció és la informació de la nostra resolució de convocatòria. Posarem el títol, en aquest cas, curs de formació. Aquí, si us hi fixeu, em diu la descripció en castellà. Per tant, li direm cursos formació. Aquí a la descripció ho posarem en català. La part de sol·licitud us ho explicaré ara en una estona. No seria un camp obligatori per obtenir el codi RAIS. Sí que és un camp obligatori el tipus de despesa. Quan tinguem una subvenció que està finançada per un finançament afectat, el que farem aquí serà indicar de quin tipus de despesa és. En el cas de que no tingui finançament afectat, posarem no disposa, però si està en algun d'aquesta tipologia el nostre finançament, haurem de seleccionar aquí quin seria el tipus de despesa. Jo en aquest cas li diré no disposa. Un altre camp que també és obligatori que poseu, però només en les subvencions sense concurrència, seria aquest de contribucions a organismes internacionals. Com jo estic fent aquí de mostra una subvenció amb concurrència, em queda el camp bloquejat, però que sapigueu que aquí també haureu d'informar si sí o si no en les convocatòries sense concurrència. D'aquesta part d'aquí dalt, de dades generals, no faria falta emplenar res més. De moment ja passaríem a la part de categorització. Què és el primer que haurem d'informar aquí? Si la nostra subvenció tingués ajuts d'estat, aquí li marcaríem aquest xec. Una vegada li marquem aquest xec, se'ns habilita la informació sobre l'autorització de l'ajut d'estat i del reglament. Si això ho desmarquem, veieu que aquí ens surt bloquejats. Important també, com això sí que ho sabrem des del principi, si tenim una convocatòria amb ajuts d'estat, haurem de marcar aquí tota la informació, com us deia, de l'autorització, del reglament, de la referència de la Unió Europea i també de l'objectiu.
Informació també important que hem d'emplenar abans d'obtenir el codi RISE, instrument d'ajuda. Si us hi fixeu, aquí ens surten 6 categories diferents. Normalment, el 99% sempre seran subvencions i lliuraments dineraris. És important que si fos una garantia o un préstec, ho marquéssim aquí, però que intentem mai marcar altres instruments d'ajuda. ¿Vale? És a dir, sempre serà alguna cosa d'aquestes, però nosaltres marcarem que és una subvenció. Sempre serà una subvenció, excepte, com us deia, si és un préstec o garantia. Un altre camp molt important és aquest d'òrgan gestor executor i òrgan gestor autoritzat. Què signifiquen aquests dos apartats? Doncs és important que aquí li fiquem totes les unitats administratives del nostre departament o, en aquest cas, nosaltres estem treballant amb l'organisme de l'escola, però és important que si diverses unitats administratives heu de treballar amb una mateixa convocatòria, aquí poseu totes les que formin part de la convocatòria. Quina és la diferència amb l'òrgan gestor autoritzat? Que aquí ens sortiran totes les unitats administratives del nostre departament i, en canvi, a autoritzats ens sortiran totes les unitats administratives possibles. Per què? Perquè és possible que hi hagin convocatòries compartides o que hi hagin convocatòries que van començar en un departament i ara siguin les hagi d'acabar un altre departament. Llavors, en aquest cas, l'òrgan gestor que haurà d'acabar la convocatòria s'haurà d'introduir aquí. És molt important que no ens equivoquem aquí, perquè després, a l'hora de fer la reserva de crèdit, el que necessitarem per poder-la fer ve d'aquí. És a dir, és important que no ens equivoquem i marquem els nostres gestors, els òrgans gestors que toqui. És un camp que sí que es pot modificar, és a dir, que si en el moment de fer la reserva de crèdit veieu que no us surt la informació de la vostra unitat administrativa, haureu de venir aquí i donar-li el desar. Val? És important que aquest desar el anem apretant. Veieu, fixeu-vos que jo ara li dic desar i abans de poder desar em diu que hi ha uns camps que són obligatoris, que són aquests que estem veient. D'acord? Anem a acabar d'emplenar-los. Tots els beneficiaris són d'especial protecció. Quan es tracti de víctimes de violència de gènere o altres formes de violència contra la dona, així com víctimes del terrorisme, aquest camp es marcarà com a sí, quan tots els beneficiaris d'aquesta convocatòria tinguin aquesta consideració. També podria passar que dins d'una convocatòria que no tots els beneficiaris són d'especial protecció, sí que ens trobem que hi ha un beneficiari que sí que és d'especial protecció. En aquest cas, li marcarem que no, però haurem d'informar a la bústia RISE el beneficiari en qüestió que caldrà protegir. Val? En aquest cas, a tots els beneficiaris d'especial protecció només marcarem que sí quan siguin tots els beneficiaris. En aquest cas, li marcaré jo que no. I fixeu-vos que aquí també tenim un altre xec que parla de la protecció de dades, que seria la identificació del beneficiari publicable. D'acord amb la normativa de protecció de dades, si marquem aquí no publicable, el nom i cognoms del beneficiari no sortirien a dades obertes, que seria on es dona publicitat de la informació de subvencions, ni a dades obertes ni a la web del RISE. Per tant, si nosaltres volem que surti la informació, tindrem el xec marcat, i si nosaltres no volem que surti la informació, el desmarcarem. En aquest cas, també, el 95% de convocatòries sempre tenen aquest xec marcat. Si tinguéssim dubtes de què significa aquest camp, veieu que aquí tenim una I d'informació. Fixeu-vos que TAIS, moltes vegades anirem veient que ell, jo vull fer una cosa, però ens avisa de que hi ha alguna cosa pendent.
Val? Per tant, ara aquí m'està dient que hi ha modificacions pendents, si sortiu perdreu els canvis. Li dic que no desitjo sortir i li dic que em desi. Veieu? Aquí, en el camp aquest d'aquí dalt, sempre ens anirà dient la informació que va fent talls cada vegada que anem desant. En aquest cas, s'ha modificat la resolució de la convocatòria. Com us deia, aquí a la I, ara sí que em deixarà, ens surt més informació sobre la identificació del beneficiari per si tinguéssim dubtes. Ara, en aquest punt, que jo ja he informat aquests camps que us he ensenyat fins ara, jo ja estaria en disposició de sol·licitar el codi RAIS per posteriorment fer la reserva de crèdit. Com ho fem això? Clicarem aquí a canvi d'estat, decisions. Fixeu-vos que em surt sol·licitar el codi RAIS. Pot ser... Ai. Veieu? Em diu, s'ha canviat l'estat de resolució de convocatòria, for 1, 2, 3, en elaboració. Perdó. Fixeu-vos que ara en aquest punt ja m'ha donat un codi RAIS i ara jo ja estaria en disposició de fer la reserva de crèdit. Què farem ara? Aniré explicant la resta de camps que tenim aquí a dades generals i després passarem al tercer apartat, que serà el de línies de subvenció. Quins camps ens han quedat aquí per explicar? El més important seria el període de sol·licituds. Si us hi fixeu aquí, em fa seleccionar sobre si tenim un període permanent o temporal. Permanent significaria que està obert tot l'any i temporal que tenim unes dates concretes a l'hora de rebre sol·licituds, és a dir, la data en la que el beneficiari pot presentar sol·licituds per presentar-se a la subvenció. Per tant, li direm temporal, en aquest cas, per ficar d'exemple, i veureu que se'ns habiliten uns nous camps que, si tinc seleccionat el període, no surten. Per tant, anem aquí a l'esquerra, em diu data inici sense data i data inici format data. Depenent el que ens digui la nostra resolució de convocatòria, tindrem un inici concret o un inici que seria l'endemà de la publicació, per exemple. En aquest cas, si les bases i la convocatòria nostra ens diu que l'inici de publicació és l'endemà, ho seleccionarem aquí, en el que diu sense data. Una vegada emplenem aquesta informació, si us hi fixeu, la data d'inici ja se'ns ha bloquejat. Per què? Perquè no puguem informar una data. Nosaltres podem preveure quan es publicarà això al DOC, però no sabem la data concreta. En el cas que sí que sapiguéssim una data concreta, per exemple, que les nostres sol·licituds es poden presentar des del dia 15 al 30, doncs aquí no hauríem de marcar res i aquí triaríem la data concreta de les nostres sol·licituds. Per exemple, imagineu que nosaltres sabem que això serà del dia 24 fins al dia 30. Doncs aquí a l'inici li marcarem el 24. El que no podem és emplenar els dos camps, d'acord? És a dir, és important que això ho tinguem en compte. Jo aquí li diré des de l'endemà de la publicació. Aquí a la part de la dreta, tot i que aquí encara ens queda informació, això ja va a part de la sol·licitud, per això vull acabar primer amb la informació de la sol·licitud i després us explico aquests dos camps d'aquí. En la part de data de fi també tenim dos camps diferents, un que seria sense data i l'altre que seria amb termini. En aquest cas, si nosaltres tinguéssim a les bases i a la convocatòria que tenim, per exemple, 15 dies per presentar sol·licituds des de l'endemà de la publicació en el DOC, aquí haurem d'informar els 15, seleccionaríem els dies i seleccionaríem si són naturals o hàbils. Si en lloc de dies tenim un mes, doncs seleccionaríem un mes.
Inici i fi de sol·licituds, aquests camps ja queden bloquejats, és a dir, ja no es pot emplenar res. L'únic que sapigueu que estan aquí perquè abans aquests camps es feien servir per l'inici i el fi de sol·licituds, però posteriorment, gràcies a unes millores que hem fet per tenir una pàgina web amb totes les convocatòries obertes, necessitàvem estandarditzar aquests dos camps que eren de text lliure. Llavors, per això s'ha fet aquest muntatge de seleccionar dates o de triar aquí a l'inici i fi en format desplegable, perquè així tota la informació està més estandarditzada. Important també l'hora de fi de sol·licituds, si la sabem. Si normalment les sol·licituds es poden presentar fins les 12 de la nit, doncs no cal posar res, però sí que si hi ha una hora concreta, que moltes vegades són les 2 de la tarda, aquí sí que és important que posem l'hora. En el cas, com us deia abans aquí a l'inici, també passa a la data fi. Si jo aquí, per exemple, li hagués ficat el dia 24, com us comentava, i aquí necessités del 24 al dia 30, doncs seleccionaríem aquí el dia 30. Però en aquest cas, com jo li he dit que és un mes, no és necessari que li posi aquesta data. Aquí tinc una altra data que és, també té el nom molt semblant aquí, que aquesta data el que fa és que una vegada es publica aquesta convocatòria al DOC, si nosaltres li hem dit que és des de l'endemà fins a un mes, una vegada això es publiqui, automàticament el RAIS et recalcularà el temps d'un mes i et portarà aquí una data concreta. Però vosaltres aquí no podeu tocar res, simplement és informatiu aquest camp. Un altre camp que tenim aquí és ajut en espècie, en el cas de que tinguem una convocatòria que la subvenció és un ajut en espècie, ho marcarem aquí. Si, per exemple, ens trobéssim que tenim una subvenció en la que es dona una part en espècie i l'altra és dinerari, doncs també podríem decidir si marquem o no ajut en espècie. Normalment es recomana que si hi ha una part que és en espècie, ho marquem aquí. En aquest cas no ho marcaré, però que sapigueu que si teniu una convocatòria que normalment són de premis o que es dona un reconeixement, haurem de marcar aquí en ajut en espècie. Abans de passar a la part de categorització, em torno a aquests dos camps que han quedat pendents aquí, que serien de la forma de justificació i la data de justificació. Dos tipus de justificació, posterior i prèvia. Per entendre-ho d'una forma fàcil, si nosaltres necessitem que el beneficiari ens justifiqui per poder completar el pagament del 100% de la subvenció, li marcarem justificació prèvia. Si nosaltres li donem el 100% de la subvenció al beneficiari sense que ens justifiqui res, marcarem posterior. Per tant, aquí, com ens diu, la justificació posterior, únic o darrer pagament, que significa això que us comentava, és a dir, que li donem tots els diners i després ens justifica, i justificació prèvia significa que normalment són la majoria, que nosaltres atorguem tot, però li donem un 80% al beneficiari i un cop ens justifiquen, acabem de completar el pagament. En aquest cas, li diré justificació prèvia i li ficaré la data màxima de justificació, que això ens ve informat a la nostra convocatòria. Ens podem trobar en algunes convocatòries molt concretes que aquest camp no el sapiguem emplenar al 100% perquè no sabem la data concreta. Llavors, el que farem aquí serà ficar una aproximació. Jo, per exemple, m'inventaré una data i li diré el 10 d'octubre. És important que quan anem aquí emplenant coses, ja podem anar desant, eh? No fa falta que emplenem tot. Fixeu-vos que sempre que ens equivoquem amb alguna cosa, ens anirà avisant. El formulari conté algun valor erroni, llavors pugem cap a dalt i ens diu que l'hora de sol·licitud no té el format vàlid. Per tant, aquí suposo que
haig de ficar els segons. A veure. Vale. Veieu? Ens fa ficar inclús els segons. Aquest seria el format. Val? Està molt bé, Thais, tot això que ens va informant dels errors, perquè al final tothom s'equivoca i és molt fàcil que ens deixem alguna cosa. Per tant, important sempre anar veient tots els missatges que ens dona Thais per anar corregint allò que, amb el que ens estem equivocant. Ara passem a la part de categorització. En aquest apartat el que farem serà informar el sector econòmic al qual va dirigida la nostra subvenció. Aquí jo ficaré algun inventat. Val? Vosaltres, que sereu més coneixedors de la vostra subvenció, sabreu quins heu de ficar en cada un dels casos. Important aquí que sapigueu que els que estan marcats, els que estan en majúscula, significa que engloben els que estan a sota, és a dir, engloben a varis sectors econòmics. Jo aquí seleccionaré un a l'atzar per no perdre molt de temps. A regions el que farem serà marcar a on va dirigida la nostra subvenció. En aquest cas, si tenim una subvenció que va només a Catalunya, marcarem Catalunya. Si és a tot l'Estat, tot l'Estat. O si inclús la subvenció només és per la ciutat de Barcelona, podríem marcar aquí a Barcelona. Jo li marcaré Catalunya. Ajuts d'Estat us ho he explicat abans. Tipus de beneficiari. A qui va dirigida la nostra subvenció? Si a grans empreses, persones físiques, persones jurídiques o pimes i persones físiques que desenvolupen activitat econòmica. Si tenim una subvenció que va dirigida a tots aquests tipus de beneficiari, no són camps excloents, és a dir, podríem marcar-los tots o podríem marcar-ne només un. En aquest cas, com estem fent una convocatòria de cursos de formació, doncs, per exemple, podríem deixar persones físiques que no desenvolupen una activitat econòmica. Impacte de gènere. Si la nostra subvenció té un impacte positiu o no sobre la desigualtat. En aquest cas, si nosaltres tenim una subvenció que creiem que podem donar la subvenció, podem millorar aquest impacte, doncs li marcarem que sí. Si no és el cas, marcarem que no. Aquí al diari oficial li marcarem quin és el diari oficial de publicació. El 99% també sempre serà el DOC. Després tenim aquí la finalitat i subfinalitat RAIS, que nosaltres haurem de triar quina és la que més ens diu la informació sobre la finalitat de la nostra subvenció. El que sí que us vull aquí comentar és que una vegada s'envia la reserva de crèdit, la tenim al RAIS, el RAIS també recalcula aquesta finalitat i subfinalitat. És a dir, que si nosaltres aquí li fiquem una finalitat i una subfinalitat, si ens equivoquéssim, el RAIS te la recalcularia a través de la partida pressupostària amb el codi del programa i automàticament es modificaria aquí. Val? Per tant, aquí haureu de triar la que més s'assembli a el que vosaltres esteu fent, però que si us equivoqueu, en algun moment això se'ns modificarà. Val? Aquí m'ho invento per anar una miqueta més ràpid. Vaig desant. I l'últim que tenim aquí en aquesta part de dades generals seria la informació dels extractes. Què serien els extractes? És la informació comprimida de la nostra resolució. És a dir, tot el que nosaltres tenim en la resolució, en el document signat, ho haurem de traslladar aquí. Posarem el títol tant en català com en castellà.
A l'extracte li posarem tota la informació de la nostra resolució, també en català i castellà, i després aquí tenim el peu de signatura, el lloc de la signatura i la data de signatura. Tots els camps són molt importants, però sobretot el de data de signatura és important que el revisem bé i que fiquem la informació de la data de signatura. Per què ho dic? Perquè a vegades fiquem una data de signatura que creiem que serà la que estarà signat i després veiem que s'ha retrasat per algun motiu i no ens en recordem de modificar-ho. Per tant, és important que abans d'enviar a fiscalitzar o abans d'enviar a la convocatòria al RAIS per obtenir el codi BDNS, que revisem sobretot aquesta data de signatura. Jo aquí, per anar avançant ràpidament, emplenaré els camps, però no li posaré res. Vosaltres aquí, com us he dit, haureu de ficar la informació de la vostra resolució. El peu de signatura seria qui signa, per exemple, posaríem el nom de la persona que signa, en aquest cas jo m'ho invento, poso el meu, i per exemple li dic conseller d'Economia i Hisenda. També ho posaré en català, aquí hauria de ficar en castellà. Lloc de signatura on estem signant, per exemple, Barcelona. I la data de signatura posaríem, com us deia, la data en què això s'ha signat. Per exemple, el dia 10. En aquest punt ja estaríem d'aquest apartat de la informació que cal emplenar a dades generals. Ara, una vegada hem acabat d'emplenar tota aquesta informació, ja podem procedir a desar, com hem vist en aquest moment, i ja passaríem en el proper apartat a explicar les línies de subvenció i les dades de publicació. En aquest tercer apartat, una vegada hem completat la informació de dades generals, passarem a explicar la resta de camps que tenim a l'aplicatiu de detalls. En aquesta part de definició, com us deia, tenim les dades generals i en aquest tercer apartat passarem a explicar sobretot les línies de subvenció, les dades de publicació. Si tenim un grup de portaassignatures també el configurarem aquí i el tipus de documentació i usuaris. En aquest cas, el primer que farem serà crear les línies de subvenció. Com ho farem? Clicarem aquí a afegir i ens indica que li fiquem el codi de la línia. Primer de tot, explicar aquí que la línia seria cadascun dels propòsits o àmbits d'aplicació en els que es pot planificar i estructurar una convocatòria de subvenció. Cada línia té els seus propis objectius, requisits i pot tenir la seva pròpia dotació pressupostària. Ens podem trobar, per exemple, en aquesta convocatòria que estem parametritzant, que és de cursos de formació, que tinguem diferents cursos, és a dir, per exemple, tenim un curs d'anglès i un curs d'informàtica. Doncs en aquest cas, el curs d'anglès seria cadascuna de les línies. En aquest cas tindríem dues. Val? Per nosaltres anar avançant, el que simplement farem serà crear una línia, però que sapigueu que en podeu tenir totes les que faci falta. Codi línia, aquí el que recomanem i que fa tothom, si per exemple tenim diferents línies, doncs podem posar per exemple línia 1, descripció curta, li direm que és curs d'anglès
i aquí a descripció, si podem detallar una miqueta més el nom del curs, ho posarem, i si no, doncs podeu copiar la mateixa informació que a descripció curta. Detall de concessió, sí que és important aquí que li diguem si és amb concurrència competitiva o no competitiva. Jo li marcaré concurrència competitiva. Desarem i, com podeu veure, se'ns ha creat aquí la nostra línia 1 amb la descripció curta i el detall de la concessió. Si necessitéssim després per algun motiu modificar o afegir una nova línia, ho podríem fer aquí. És important que sapiguem que no es pot barrejar en una mateixa resolució de convocatòria dues tramitacions diferents. És a dir, que si nosaltres aquí tenim una línia amb concurrència competitiva, no podríem tenir una altra línia sense concurrència. D'acord? Un cop creada la línia, si us hi fixeu, podria modificar la descripció, però ja no em deixa modificar el codi. Per tant, és important que els codis els decidim des de l'inici correctament. Important també que no us he dit que a TAIS sempre configurem tot d'esquerra a dreta. És a dir, comencem per la part de definició, hem fet en el segon apartat les dades generals i anem passant d'esquerra a dreta. Aquí ja hauríem creat la nostra línia de subvenció i ja podríem passar al següent apartat, que seria dades de publicació. Què hem de saber aquí? Que tenim, per les convocatòries amb concurrència, dues tipologies de publicació. Una de les bases reguladores i l'altra de la resolució de convocatòria. Normalment tindrem, a l'hora d'estar configurant la resolució, tindrem la informació de les bases reguladores, però clar, encara no tindrem la informació de publicació de la convocatòria. Per tant, el que farem serà informar només, en aquest moment, la informació de les bases reguladores. Aquí li posarem el codi d'ordre de les bases. Per exemple, m'invento un codi. Vosaltres haureu de ficar el codi de les vostres bases reguladores. Aquí marcarem si tenim unes bases que són generals o específiques. En el cas que tinguéssiu unes bases generals i unes específiques, aquí el que podeu fer és, si voleu penjar les dues, podeu fer-ho, però hi ha molta gent que només penja les bases específiques. Val? Al final, les bases específiques, quan les busques al DOC, sempre et traslladen a les bases generals. Llavors, aquí vosaltres podeu posar la que vulgueu, també, però normalment la gent fica les bases específiques. La descripció li posarem el títol de les nostres bases, en castellà i en català. Jo li fico una X perquè em deixi avançar, per no estar inventant-me ara una descripció molt llarga. URL del DOC, doncs aquí el que farem serà copiar la URL del DOC on està publicada la nostra resolució, tant en català com en castellà. Jo vaig ficant una X perquè em deixi avançar. I aquí li posarem la data de publicació, val? De les bases reguladores. Aquí, per exemple, m'invento una data. L'haig de posar en català i en castellà dues vegades. I també li seleccionarem el nostre diari oficial. Veieu? La informació que jo li he anat posant amb les X i el codi se'm trasllada aquí. I posteriorment, ja que estem en aquest apartat, us explicaré què farem en la part de publicació de resolució, quin és el seu funcionament. Una vegada haguem enviat tota la informació al RAIS i el RAIS l'hagi verificat i sigui correcte,
ens haurà donat un codi BDNS que nosaltres farem servir per publicar la resolució. Una vegada això es publiqui, el RAIS el que fa és que cada matí a primera hora entra al DOC i fica la informació de tota la informació de les publicacions de les resolucions, les posa al RAIS i nosaltres el que necessitarem és que traslladar la informació del RAIS aquí a TAIS perquè ens deixi avançar i poder passar la nostra convocatòria a publicada. Val? Com ho farem? Ara aquí no tocaria perquè encara no tenim codi BDNS, però jo us ho ensenyo. Simplement aquí li donaríem a afegir. Introduiríem el codi del número de DOC i aquí, ara no surt, ho veurem després, però ja que estàvem us ho volia explicar, sortirà un botonet que dirà refrescar dades de publicació i llavors ens clicarem i ens traslladarà la informació. Per què ara no surt? Doncs perquè encara no tenim codi BDNS i si no hi ha codi BDNS, òbviament encara és que no s'ha pogut publicar. Val? Però us ho volia explicar ja que estàvem aquí. Un altre apartat seria el de grup de portaassignatures. En el cas que haguéssim de configurar el portaassignatures, ho faríem des d'aquí. Faríem afegir, triaríem el grup de portaassignatures, li posaríem el nom que fes falta, i una vegada hem creat el grup, podríem clicar-lo, veieu que ens surt en vermell, i afegir les persones que calgui. Val? Faríem aquí usuari afegir i buscaríem per codificació aquells usuaris que s'han de posar aquí. Què més tenim aquí? Tipus de documentació. Si us hi fixeu, jo aquí és la primera vegada que entro, però ja tinc configurat de base quatre documents, que són els quatre documents obligatoris que necessitarem en una convocatòria amb concurrència, que serien les bases en català, les bases en castellà, la resolució en català i la resolució en castellà. Aquesta és la informació que es parametritza aquí, és la informació que després tindrem a la part de documentació per afegir documents en plantilla o directament a la informació nostra, és a dir, que puguem seleccionar per tipus de document. Com aquests són obligatoris, per això ja surten. Si necessitéssim afegir un nou tipus de documentació, clicaríem aquí afegir i, per exemple, li diríem grup del document fiscalització, imaginem que necessitem aquí un informe de fiscalització. Si calgués li posaríem una descripció, si fos necessari també li ficaríem que requereix signatura electrònica, en aquest cas com estem a l'entorn de preproducció no es pot signar. És veritat que això no us ho he explicat i us ho explico molt ràpidament. Hi ha dos entorns a TAIS, un que és el de preproducció i l'altre que és el de producció. Com jo estic aquí parametritzant una convocatòria, ho estic fent en l'entorn de proves, hi ha algunes disponibilitats que sí que té TAIS en l'entorn de producció que aquí a preproducció no hi són. I una d'elles seria la signatura. Per tant, sempre que estiguem treballant a preproducció o estiguem fent proves, tot haurem de marcar que no requereix signatura electrònica. En el cas de que nosaltres volguéssim aquí incorporar una plantilla, seleccionaríem aquí i triaríem la nostra plantilla, vale? On la tinguem en el nostre escritori o en els documents. Ara, això no faré tancar, vale? Però que sapigueu que es fa així. En el cas
de ficar aquí informe de fiscalització. També podríem aquí, per un tema d'arxiu, classificar aquests documents i dir-li de quina tipologia són. Per exemple, aquí li podríem dir que això és un informe de judici, per exemple, i que és un informe. Val? Veieu que ara que hem desat, em sortiria aquí. Què més tenim en aquesta part de definició? Tenim els grups i usuaris. És molt important que entenguem aquí el funcionament. També és la primera vegada que jo creo una resolució. Automàticament se'm creen aquests tres grups. Però, a part d'aquests tres grups, jo puc crear els grups i afegir dins d'aquests grups a les persones que faci falta, que hagin de treballar amb cada una de les subvencions. Important, administrador de la resolució seria aquella persona o persones que configuren tot el tema de dades generals, de línies de subvenció, és a dir, de tot el mòdul de resolucions. Per tant, és important que aquí nosaltres afegim a totes aquelles persones que necessitin treballar amb aquesta convocatòria. Per exemple, aquí, per ficar un exemple, podríem ficar el DNI dels nostres companys que hauran de treballar, clicaríem aquí i faríem desar. Val? I ara, on estava jo sol, ara tenim una altra persona que també podrà treballar amb aquesta convocatòria. Què tenim aquí a dades del grup? Els noms no s'haurien de modificar, aquests que ja estan aquí predefinits, però sí que podem modificar els permisos d'aquest grup. Si cliquem aquí, veurem tots els permisos disponibles que tindrien les persones que formen part d'aquest grup. Si, per exemple, teniu una convocatòria molt gran, que necessiteu que hi hagin diferents grups, és a dir, que hi hagi un només de gestió econòmica o que hi hagi un altre que només miri expedients. Aquí els grups els podeu configurar amb els permisos que necessiteu i si, per exemple, teniu persones que són de gestió econòmica, que l'únic que necessiten és la gestió econòmica amb enviament a GECAT o els moviments econòmics de la resolució, que pugueu crear tots els grups com a vosaltres us vagi bé. Val? En aquest cas, per jo poder fer tot el que necessito en aquesta convocatòria, doncs, per exemple, li puc dir que en aquest grup d'administrador em deixi fer tot el possible. Aquest de fiscalització unitat gestora, ara us explicaré, no significa que jo pugui fiscalitzar, però sí que és necessari que jo pugui enviar a fiscalitzar. Val? Per tant, és molt important que aquest, si en algun moment de la nostra convocatòria veiem que no podem enviar a fiscalitzar des d'aquest mòdul, segurament sigui perquè el nostre grup no té el permís de fiscalització d'unitat gestora. Eh? Aquí també passa molt que a vegades necessito fer un enviament de gestió econòmica o un moviment econòmic i veig que no tinc els permisos. Sempre serà un problema de grups i usuaris. Llavors, sempre haurem de venir aquí i revisar que el nostre nom estigui dins d'un grup que tingui els permisos que pertoca. Per tant, jo ara aquí li diré desar i passaré a ensenyar-vos què és el de consulta general d'auditoria. Les persones que us surtin en aquest grup no les hauríeu de tocar mai. Val? Per què? Perquè aquí normalment surten persones que ho han de veure tot. Val? Per exemple, doncs el meu nom quasi sempre està aquí, o persones de TAIS, val? Perquè us puguin ajudar si hi ha algun problema. Per tant, consulta general d'auditoria, no podeu tocar-ho. El que tampoc podeu tocar és la fiscalització d'intervenció. Aquest grup ve predeterminat per aquelles persones que
formin part de la intervenció delegada, que us hauran de fiscalitzar tant la resolució com els atorgaments o les justificacions. Per tant, aquests tres grups que surten inicials no s'han de tocar, l'únic que sí que es pot modificar són els permisos i els usuaris d'administrador de resolució. En aquest punt ens trobaríem que ja hem acabat amb l'apartat de definició i en el proper apartat ja passaríem a explicar tota la part de documentació. En aquest quart apartat el que farem serà explicar tot el flux de la documentació, és a dir, com la introduïm a l'aplicatiu, com l'enviem a validar i com modifiquem els estats per tenir-la en l'estat correcte i poder anar avançant amb la nostra convocatòria. Fins ara el que hem estat fent és tota la part de dades generals, de la part de definició, hem completat tota la informació necessària per poder completar aquest mòdul de definició, amb les dades generals, línies de subvenció, les dades de publicació i també el tema de tipus de documentació i grups i usuaris. Per tant, el que farem ara serà ja passar al pròxim apartat de documentació. Què tenim aquí? Dos tipus de documentació. Una documentació annexa i la part de documentació. Quina diferència hi ha? Que en la part de documentació és tota aquella documentació que enviarem al RAIS i posteriorment a la BDNS. I a documentació annexa ficarem la informació de les bases reguladores i tota aquella documentació que nosaltres vulguem aquí introduir. Per poder afegir aquí documentació, abans ha d'haver estat parametritzada a la part aquesta que havíem vist aquí de tipus de documentació. Val? Com ja ens venien 3 a 4 de base, nosaltres li hem afegit el de fiscalització i llavors també podríem afegir aquí a la part de documentació la tipologia, és a dir, el tipus de document de fiscalització. Si creiem que hi ha alguna documentació més que no ens surt la tipologia, l'hauríem de crear a la part de definició, però normalment no acostuma a passar. Per tant, el que farem aquí, imagineu que nosaltres ja hem acabat d'emplenar tota la informació, anem a introduir la documentació de les bases reguladores, fem afegir i aquí triem el grup. En aquest cas serien bases i la tipologia, per exemple, em surt ordre de bases en català i en castellà. Una vegada selecciono un, sempre m'indica si requereix o no signatura electrònica. En aquest cas, com les bases ja estan publicades i estan signades, no fa falta requerir signatura electrònica. Triaríem el fitxer. El nom del document veieu que s'ha emplenat sol una vegada he seleccionat el fitxer. I aquí sí que ja no és necessari que el codi arxiu Generalitat modifiquem res. Quan ja ens vingui amb una informació és perquè ja s'ha parametritzat d'aquesta forma i això no ho hem de tocar. Per tant, jo aquí ja li podria dir desar. Si us hi fixeu, m'ha creat aquesta documentació annexa de la tipologia d'ordre de bases en català i aquí tindria el document que jo li he pujat. Val? En aquest cas de documentació annexa, a l'estat no és molt determinant, val? Perquè com aquesta informació no s'envia, no és obligatori que aquí reviseu els estats. Val? Sí que si teniu un informe de fiscalització, per exemple, o teniu alguna informació que sí que s'ha d'enviar a validar, doncs sí que podríem modificar l'estat. Per exemple, aquí us ho ensenyaré després a la part de documentació, però podríem clicar a l'ordre de bases
i passar a revisió o passar a finalitzat, vale? Però això us ho ensenyaré ara aquí a la part de dalt. Vaig a fer el mateix amb la part de les bases en castellà, li dic que no requereix signatura electrònica. En el cas de que sí que requereix signatura electrònica algun document, que sapigueu que teniu aquests dos tipus de signatura, el certificat digital i el portasignatures. La diferència entre aquests dos tipus de signatura seria que el certificat digital s'envia directament a la persona que l'ha de signar i, en canvi, el portasignatures es podria enviar a diverses persones i t'arribaria en un correu i seria una miqueta més senzill. Pel certificat digital, doncs, hauria d'entrar aquí l'aplicatiu i només podria fer-ho la persona del certificat. Per tant, jo aquí el que faré és dir-li que no requereix signatura electrònica. Seleccionaré les bases reguladores en castellà i el mateix procediment, desaré. En aquest punt jo ja tinc aquí introduïdes les dues informacions de les bases reguladores i aquí, a la part de documentació, sí que hem d'afegir la informació de la resolució de convocatòria. Què ens podem trobar aquí? Que hi hagin departaments o entitats que el que fan és que la resolució la signen per fora, és a dir, que ja el conseller o el director de l'entitat signen la resolució i nosaltres ja la tenim en PDF i la pugem directament aquí, o que nosaltres aquí ens trobem que, per com treballa el nostre departament o entitat, haguem de fer un flux de documentació per poder tancar aquesta resolució i tenir-la aquí en l'estat que toca. Val? Jo us ho ensenyaré de les dues maneres. Si, per exemple, nosaltres aquí haguéssim de penjar un document que fos, en aquest cas, li diria doncs, porta signatures, per exemple, em sortiria el grup de porta signatures i li diria seleccionar fitxer, i, per exemple, penjaria el document en Word. Ai, perdoneu, aquí. És que aquí a preproducció no es pot signar. Per tant, quan jo tinc aquest document en català que està pendent de revisar, si us hi fixeu, em sortirà que l'estat d'aquest document està en esborrany, em sortiria l'última modificació i quin és l'usuari que ho ha penjat. Què hauria de fer jo ara aquí? Si això s'ha de revisar, li hauria de dir canviar estat i enviar a validar. En el cas que jo li digui enviar a validar, si us hi fixeu, aquí no em surt cap grup. Per què? Tenco i em torno a la part de definició. Si us hi fixeu aquí a grups i usuaris, tinc els tres grups que cap d'ells és validador. Què significa això? Que ens podem trobar que necessitem uns usuaris que sí que siguin validadors. Podria ser l'assessoria jurídica o podria ser qui vosaltres considereu, però que serien aquelles persones que una vegada enviem a validar, ells s'ho revisarien, val? Per tant, nosaltres aquí doncs, podríem crear un nou grup que li diré, per exemple, grup validador, per exemple, i aquí li afegiria les persones que fan aquesta validació. Per tant, una vegada nosaltres en la documentació li fem enviar a validar, els hi arribaria aquesta documentació als usuaris que nosaltres hem parametritzat i ells serien els encarregats de validar. Una vegada validen, el que
el que passaria seria que aquest document ens passaria en l'estat de validat. És a dir, ja no el tindríem en esborrany ni pendent de validar, sinó que passaria a validat. Com la gent del grup validador sap que ha de revisar alguna cosa? Perquè rebran un correu electrònic. Una vegada, com us deia, aquesta validació està favorable, es podrà crear una nova versió del document. Un cop s'hagin portat a terme totes les validacions que siguin necessàries, es podrà acceptar el document i posteriorment passar a tancat. En aquest cas, que sapigueu també que el que es pot fer és, a part de crear noves versions, també podríeu eliminar un document, però perquè aquest document quedi com a eliminat, sempre haurà de tenir l'estat esborrany. Com esborraria aquí un document? Doncs tan simple com clicar aquí i esborrar. En el cas, aquest seria la casuística de la documentació que s'ha d'enviar a validar, a assignar i tot per aquí dintre detalls. Què fa molta gent? És que directament tot això ho fan per fora i només pugen aquí la documentació un cop ja ha estat revisada per l'assessoria, un cop ja l'han validat els lingüistes i un cop ja està assignada. En el cas que ho haguéssim de fer així, què faríem? Afegiríem la documentació. En aquest cas seria convocatòria, tipus en català, trec la signatura i li dic la resolució en castellà, en català, perdó. El mateix faria per la resolució de convocatòria en castellà. I en aquest punt que jo ja tinc aquí les dues resolucions, tant la de català com la de castellà, el que podria fer és modificar l'estat d'aquestes resolucions perquè no em quedessin com esborrany. Tot i estar en esborrany, igualment l'enviaríem al RAIS i ens arribaria la informació, però és veritat que vosaltres aquí també podríeu enviar a validar o passar a tancat. Com? Doncs simplement modificant l'estat, operacions, passar a tancat. En el cas de que després també us ho explicaré, haguéssim de fer una modificació, què podríem fer? Clicar aquí i dir-li operacions, crear una nova versió. Val? En aquest cas el que faria, veieu, em diu, des d'aquest estat no es pot crear una nova versió. Per què? Perquè l'hauria de tirar endarrere i un cop estigués una altra vegada en esborrany, fer una nova versió. En aquest punt, també en l'últim dels apartats d'aquesta sessió de mòdul de resolucions, us explicaré tot el que cal fer per fer una modificació de la resolució i aquest serà un dels punts que us ensenyaré. Per tant, una vegada hem completat tota la informació de la part de documentació, ja estaríem en disposició de passar al proper apartat, que és el de gestió econòmica. Una vegada hem acabat d'emplenar tota la part de documentació que hem estat explicant en l'apartat anterior, el que farem ara serà explicar el següent apartat, que és tota la informació de gestió econòmica que cal emplenar per seguir avançant en la tramitació de la nostra convocatòria. Des d'on farem això? Des de la part de gestió econòmica. Què tenim aquí en aquest apartat? Tenim dues coses, dades econòmiques
i moviments econòmics. En aquesta part de la formació us explicaré sobretot les dades econòmiques. No entrarem tant en moviments econòmics perquè això s'explicarà en un altre mòdul d'aquest curs i us explicarà una companya meva tota aquesta part que és molt més densa i per això l'encabim en un altre mòdul. Val? Tot i que formi part del mòdul de resolucions, això s'explicarà molt més completament en una altra classe. Per tant, què tenim aquí a dades econòmiques? Tenim tipus de finançament, tipus de fons i això nou de l'IRPF que també s'ha posat aquest any 2023. Fins ara això de l'IRPF no ho teníem, només teníem aquests dos tipus de finançament i de fons. Quina diferència ens podem trobar aquí en els tipus de finançament? Si nosaltres li donem aquí afegir, veurem que li hem de seleccionar la temporalitat de la convocatòria, si és anual, plurianual, anticipada o anticipada plurianual. Si nosaltres seleccionem una, veiem que se'ns obre també l'anualitat i el tipus de finançament. Què tenim aquí a tipus de finançament? Doncs tots els tipus de pressupost que formen part de l'Estat, comunitats autònomes o entitats locals. Sobretot perquè fons d'altres països i un altre finançament, normalment això no ho haurà de posar. És a dir, si teniu algun dubte de si posar fons d'altres països, reviseu-ho bé perquè normalment si són fons d'altres països s'hagi de posar aquí tipus de fons. Quina diferència hi ha entre tipus de finançament i tipus de fons? Com hem vist aquí, a tipus de finançament tenim els pressupostos de les comunitats autònomes, de l'Estat i de les entitats locals i en canvi aquí tenim tots els tipus de fons que provenen de la Unió Europea. Tenim el mecanisme de recuperació i resiliència, tenim tots els fons d'agricultura i tenim totes aquestes disponibles. Podria passar que en algun moment vosaltres estiguéssiu treballant amb un fons que no surti aquí. En aquest cas el que s'hauria de fer és o envieu un correu a la bústia TAIS o obriu un tiquet indicant-nos quin seria el fons que no surt aquí, que vosaltres teniu una convocatòria que sí que cal que hi sigui. Val? Normalment estan tots, però com es van creant coses noves, podria ser que aquí encara no hi fos. Per tant, això ho he fet així molt ràpid per explicar-vos una miqueta la diferència de tipus de finançament i tipus de fons. Ara anem a informar les nostres dades. D'on te surten aquestes dades? Doncs de la nostra resolució de convocatòria. És molt important aquí que tinguem en compte de no duplicar imports. El finançament total de la nostra convocatòria sempre serà la suma del que tenim a tipus de finançament i tipus de fons. Per què dic això? Perquè ha portat una miqueta de confusió, per exemple, aquest últim tipus de fons més nou, que és el del mecanisme de recuperació i resiliència. Per què? Perquè normalment aquests són uns diners que ve de l'Estat i llavors molta gent interpretava que aquí li havia de ficar, per exemple, MRR, l'anualitat 2023, i imagineu que eren 50.000 euros aquesta subvenció. Veieu que m'ha sortit aquí l'import, els 50.000 i el tipus de fons? Doncs clar, hi havia molta gent que es confonia i aquí a dalt també em posava 2023, 50.000 euros i pressupostos generals de l'Estat. Per què? Perquè entenien que, tot i que fos el tipus de fons MRR, els diners venien de l'Estat.
Això seria un error perquè en la nostra convocatòria de 50.000 euros aquí estaríem informant el valor per duplicat. Llavors ens podríem equivocar, però el RAIS el que faria seria rebutjar-vos la convocatòria. Per tant, en el cas de que tingueu una convocatòria que sigui només d'un tipus de fons de la Unió Europea, aquí a la part de dalt no hauríeu de duplicar la informació. Quan hauria d'haver informació a dalt i a baix, és a dir, a tipus de finançament i tipus de fons, en aquelles convocatòries que el finançament estigui compartit. Per exemple, una convocatòria d'agricultura que el 50% de la subvenció és de FEAGA i el 50% dels pressupostos de les comunitats autònomes. En aquest cas ficaríem la part de dalt el 50% i a la part de baix el 50% restant. El que faré aquí serà eliminar això i me'n torno aquí dalt per explicar-vos una mica les casuístiques que ens podem trobar a l'hora d'afegir el finançament. Fixeu-vos aquí, elimino això perquè no ens serveix i torno a fer afegir. En la convocatòria, en la temporalitat de la convocatòria quan és anual, no té cap mena de dificultat perquè simplement fiquem l'anualitat amb la que ens trobem, de la qual haurà de sortir el pressupost de l'any, és a dir, aquí ficaríem 2023, com heu vist, i ficaríem els 50.000 euros. Què passa si la nostra convocatòria és plurianual? Llavors se'ns obren diferents camps, fixeu-vos que aquí em surt l'anualitat i l'anualitat 2. Què hauria de fer si, per exemple, tingués una convocatòria plurianual que és de més de 2 anys? Aquí informaria, per exemple, el 2023, aquí informaria el 2024, seleccionaria els pressupostos que pertoquin i aquí, per exemple, doncs li posaria aquests imports. Amb totes aquelles convocatòries que siguin plurianuals i siguin de departaments o d'entitats que executen per GECAT, sempre serà obligatori un element PEP. Aquest element PEP sempre tindrà una codificació de 2 dígits, un guió i 5 dígits més. Aquí ja podríem desar i ara, per exemple, el que podríem fer si la nostra convocatòria també necessités informar d'anualitats, hem informat aquí 23-24, aquí ficaríem, per exemple, 2025. Seleccionaríem pressupostos de les comunitats autònomes i també hauríem d'informar el codi PEP. Un error que a vegades es comet aquí és que com només ens queda una anualitat per informar, doncs jo li dic que aquesta és anual. Llavors, quan jo li doni aquí el desar, em dirà que la temporalitat ha de ser la mateixa definida en el tipus de finançament o fons anterior. És a dir, si jo li he ficat que la convocatòria era plurianual en les anualitats 23-24, en la de 2025 també li haig de dir que és plurianual. El mateix hauria de fer en tipus de fons. Si tinc una convocatòria compartida, doncs aquí també li posaré tots els imports que faci falta. El funcionament és el mateix. Veieu, aquí posaríem 2023, 2024 i si haguéssim de crear un 2025 també ho faríem igual que ho hem fet a tipus de finançament. Com al final jo aquí el que estic fent és una convocatòria de cursos de formació, això us ho estic ensenyant perquè veieu totes les possibilitats, però òbviament nosaltres si és un curs de formació segurament sigui una convocatòria anual i tot això que estem fent no sigui necessari. Però és probable que sí que tingueu una convocatòria d'aquest tipus en algun moment i és important això que ho sapigueu.
En el cas que jo necessiti eliminar, com he fet abans, doncs m'he equivocat amb el que sigui, jo puc eliminar el que sigui necessari. A part de l'anual i plurianual, també tenim dues casuístiques més, que serien l'anticipada i l'anticipada plurianual. Quina diferència hi ha en l'anticipada? El que estaríem fent és que normalment a final d'any, per una convocatòria, ara que estem al 2023, que el pressupost sigui del 2024, nosaltres ens anticipem i estem preparant una convocatòria anticipadament. La publicarem i farem la reserva el 2023, però tota la tramitació serà el 2024. Doncs en aquest cas triaríem aquí anticipada. Si triem anticipada, si la nostra convocatòria, com veieu aquí, l'hem creat el 2023, a anualitat hauríem de ficar el 2024, d'acord? Òbviament aquí, si li dic desam, tornarà a sortir el mateix error que hem fet abans. Val? Ah, no, aquí no, perquè ja li he borrat el finançament. Val? En aquest cas, li diria desar. Ah, vale, sí. Veieu que em surt l'error? Per què? Perquè aquí encara tinc aquesta convocatòria parametritzada amb el plurianual. Si m'hagués equivocat per algun motiu i volgués ficar que la convocatòria és anticipada, hauria d'eliminar això i ara sí que em deixaria dir-li que la convocatòria és anticipada. D'acord? En el cas que tinguéssim una anticipada i plurianual, quina seria la casuística? Doncs que el que us he explicat per una anticipada fos per diversos anys. Llavors, simplement, el que li diríem aquí és que la convocatòria és anticipada i plurianual i la primera anualitat hauria de ser el 2024 igualment, perquè com estem al 2023 i estem parametritzant una convocatòria anticipada, el primer any ha de ser el 2024, és a dir, l'any següent. Veureu que a l'hora d'estar configurant el tipus de finançament us poden sortir errors depenent de la configuració de la convocatòria. Si, per exemple, vosaltres li heu configurat una convocatòria que era a l'any 2022 i resulta que no us ha donat temps al 2022 i l'esteu acabant el 2023, és probable que si la tramiteu al 2023, TAIS detecta que era una convocatòria del 22 i tingueu algun tipus de problema o error que normalment es pot solucionar aquí. Val? Si us hi fixeu aquest any 2023, abans d'enviar aquesta convocatòria a la BDNS, es pot modificar, però després ja no. Val? Per tant, és important que sapigueu que aquest any que surt aquí és el que determina la informació que nosaltres li podrem ficar aquí al tipus de finançament. Per tant, això ho borro i deixaré la convocatòria com una miqueta més real del que semblaria el que nosaltres estem fent, que és un curs de formació. Per tant, li diré que és anual, l'anualitat la d'aquest any, import assignat, per exemple, li posaré 10.000 euros i li diré que els pressupostos són els generals de les comunitats autònomes. En aquest punt, el que ja estaríem seria de tota la part de gestió econòmica i ja passaríem a completar els aspectes més importants que ens han quedat pendents en el proper apartat. Una vegada hem acabat de completar tots aquests apartats, hem fet definició, documentació i gestió econòmica. El que farem ara serà explicar
tots aquells aspectes o punts rellevants que no estan encabits en un apartat, sinó que en aquest últim apartat d'aspectes importants que cal remarcar en la part de resolucions, us explicaré una mica cadascun d'ells. El primer que tenim és el de comentaris, val? Recordar, hem fet la part de definició, documentació i gestió econòmica en els apartats anteriors, i ara aquí el que farem sobretot serà explicar quatre o cinc cosetes bàsiques per tancar ja aquest mòdul de resolucions. El primer d'aquests apartats més petits, que per això no els hem encabit en un apartat concret, seria el de comentaris. Aquí, si necessitéssim afegir un comentari per algun company o companya que necessitéssim que veiés algun comentari, ho podríem fer per aquí. La gent normalment això no ho fa servir, però que sapigueu que teniu disponibilitat per aquí a escriure el que necessiteu. També tenim la part de l'històric, en el que ens surt tota la informació que s'ha anat fent en aquest expedient. El que es pot fer normalment quan tenim un expedient o una convocatòria que s'ha fet moltíssima feina, si necessiteu, per exemple, buscar alguna cosa concreta, tipus canvis d'estat, podeu treure aquí tota la informació i fer un cercar. Llavors, només ens sortirien els esdeveniments de l'històric dels canvis d'estat. Ens sortiria qui ho ha fet i a quina hora s'ha fet. Important aquí a l'històric, a vegades ens serveix molt per si veiem algun error, pues saber un error o un dubte, veure amb qui podem parlar de la nostra unitat administrativa o departament. En aquest punt que ens trobem ara, ja estaríem a disposició de poder enviar la resolució a fiscalitzar, que seria un altre dels punts que us volia comentar. Què pot passar? Que si ens anem aquí a la part de gestió econòmica, això no us ho he explicat en l'apartat anterior, però us ho explicaré ara. A part del tipus de finançament i tipus de fons, que és el que us he explicat abans, això nou de l'IRPF, us ho explico per què. Perquè si nosaltres ens anem aquí i li diguéssim enviar a fiscalitzar, ens saltaria l'error de que les dades del model 190 són obligatòries. Per tant, hauríem de venir aquí i informar de l'IRPF d'aquesta convocatòria. Si tenim una convocatòria que l'ajut o la subvenció no està subjecte al model 190 d'IRPF, li diríem que no. En aquest punt ja hauríem acabat la feina de la informació que cal completar en l'IRPF. Si estigués subjecte al model 190, hauríem d'anar completant la informació que ens va sortint cada cop que completem una pregunta amb un desplegable. Per tant, aquí ara em diria si l'ajut està subjecte o està exempt, li hauria de dir si està exempt, si no, si depenent del beneficiari, val? I cada vegada que vaig completant la informació, depenent del que vagi contestant, em van sortint unes claus i subclaus que haig de completar aquí la informació. Veieu, si jo li dic que la subvenció està exempta, només em surt disponible la clau L, que serien les rendes exemptes. En canvi, si li dic que la subvenció no està exempta, ja em fa la pregunta de tipus de rendiment en el que jo li haig d'informar aquí quin tipus de rendiment seria. Per exemple, imagineu que estem fent una convocatòria de beques, que és la més típica que tingui IRPF. Doncs en aquest cas seleccionaríem aquí rendiment dels treballs, les dietes i assignacions per a despeses de viatge exceptuades de gravamen, pecaris. Triaríem la clau que ens surt per defecte i ja no hauríem de fer res més.
en aquesta que jo estic fent ara de subvenció, com és per donar uns cursos de formació, doncs no és necessari que informi a l'ajut de... És a dir, que hi ha IRPF. Per tant, seleccionaré que no. I ara li dono a pendent de fiscalització. Veieu? Ara la convocatòria ja m'ha passat de l'estat en elaboració, m'ha passat a pendent de fiscalització. Significa que ara ja això està disponible perquè la intervenció ho fiscalitzi? Doncs encara no. El que hauríem de fer és venir aquí a fiscalització. Li diríem, veieu que aquí dalt tenim la cerca de peticions i aquí a sota tenim la forma d'afegir una nova petició. Per tant, li diríem afegir i tenim tres tipus de fiscalització. El que ens interessa a nosaltres ara és el de petició de fiscalització de resolució de convocatòries. Els altres, en els apartats que correspongui, dels mòduls que correspongui, us ho explicarem. En aquest cas, només ens interessa el de petició de fiscalització de resolucions en aquest mòdul. Li direm el codi de petició. Aquí, depenent de la vostra intervenció delegada o de la forma que tingueu al vostre departament de treballar, fareu servir uns codis o uns altres, però realment us els podríeu inventar. En aquest cas, jo ficaré, per exemple, fiscalització, fiscalització, seleccionaria la nostra convocatòria, que era la de FOR 123, seleccionaria l'any de la petició de fiscalització i si volgués afegir un comentari o alguna descripció per la meva intervenció delegada, també ho faria aquí. En aquest cas, si us hi fixeu com no té asterisc, no seria necessari. Desaria. I se m'ha obert a la petició de fiscalització que acabo de crear. Si us hi fixeu, em surt aquí el tipus, que és el que jo he seleccionat ara mateix, i em diu l'estat que està en elaboració. En aquest punt, si jo ja he revisat que tot estigui correcte, enviaria a fiscalitzar. Si fos necessari afegir algun document adjunt, doncs es podria fer des d'aquí, eh? Si necessiteu enviar un informe de fiscalització o un informe de l'assessoria jurídica, el que necessiteu, es pot ficar aquí, però no és obligatori. Per tant, li diria enviar a fiscalitzar i marcaria desar. En aquest punt, si us hi fixeu, em surt que això ja està pendent de fiscalització, és a dir, jo com a gestor ja hauria acabat la meva feina d'enviar això a fiscalitzar. Llavors, ara ja estaria sobre la taula de la intervenció delegada que hauria de fiscalitzar aquesta subvenció. Val? Una vegada això estigués fiscalitzat, la nostra resolució, la vaig a buscar aquí, si us hi fixeu, ara ja no està en pendent de fiscalització, sinó que es troba en l'estat en fiscalització. Una vegada la nostra intervenció delegada ens fiscalitzi això favorable o, en el cas que ens ho fiscalitzi desfavorable, ho hauríem de modificar, però si ens ho fiscalitza de forma favorable, ja podríem registrar la resolució. En el cas de que tot estigui bé, el RAIS ens completaria l'enviament a la BDNS i automàticament aquí ens sortiria el codi BDNS. Una vegada tenim el codi BDNS i això s'ha publicat, el que també podríem fer és agafar la convocatòria i modificar-li l'estat perquè passi de registrada a publicada. Aquest pas és molt important perquè si no tenim la convocatòria en publicada, no ens arribarien els expedients. Més coses que
us vull explicar en aquest apartat seria com es faria una modificació. Ara, com em trobo aquí que això està pendent de fiscalitzar, no puc modificar res, però sí que us puc explicar el que em queda pendent. En el cas que hagi de fer una modificació, és a dir, que tinc una convocatòria que ja s'ha publicat a la BDNS i després resulta que s'ha de fer una ampliació de termini o s'ha de fer una ampliació d'imports, el que farem serà modificar aquí a dades generals la informació que sigui necessària, és a dir, imaginem que tenim que la data fi de sol·licituds és un mes i després resulta que perquè s'ha presentat poca gent o pel motiu que sigui, necessitem que sigui 2 mesos. Ens vindrem aquí i el que farem serà modificar aquesta data de fi de sol·licitud. Més coses que haurem de modificar seria el tema dels extractes. Per entendre-ho bé, quan nosaltres enviem a la BDNS una resolució, enviem a l'extracte que tenim aquí. Si s'hagués de fer una modificació, aquest extracte l'hauríem de modificar pel text de la resolució nova. Hi ha molta gent que es confon i el que fa és juntar els dos extractes i no suprimir la informació. Però el correcte és suprimir la informació que tenim del primer extracte perquè ja s'ha enviat a la BDNS i només posar la informació del segon extracte, segon o tercer o els que vagin sortint. Per tant, també seria molt important que la data de signatura la modifiquéssim i fiquéssim la data de la resolució de la modificació. Què més hauríem de fer? Ens hauríem d'anar a la part de documentació i la documentació que nosaltres hem pujat aquí hauríem d'agafar la resolució inicial més la resolució de modificació, juntar-la en un sol document i pujar-la aquí, fent el que us he comentat en l'altre apartat de crear una nova versió. Ara, com està la convocatòria en fiscalització, no podria fer-ho. Ens hauríem de fiscalitzar favorablement per poder jo fer els canvis. Si, per exemple, tinguéssim una modificació que ja no és de la part de període de sol·licituds o, per exemple, podríem tenir una modificació en la que es modifica la data de justificació i resulta que tenim una convocatòria que el que es modifica seria l'import, doncs ens hauríem de venir aquí a gestió econòmica i posar l'ampliació de l'import. És a dir, si per exemple abans teníem 10.000 euros i ara es fa una ampliació de 5.000 euros més, doncs modificaríem aquests 10.000 i li posaríem 15.000. El que també us vull explicar seria, quan nosaltres tenim una convocatòria que s'ha fet a anys anteriors i, per exemple, aquest any o l'any següent s'ha de fer la mateixa convocatòria, el que es pot és clonar la convocatòria. En aquest cas, com us deia que està en fiscalització, no surten aquí els botonets, però sí que seria el botó que surt aquí de clonar convocatòria i el que fa és clonar-nos la informació de la convocatòria que estem clonant a la d'aquest any. Llavors, això molta gent ho fa per estalviar-se tot el tema de, sobretot, de configuració de convocatòria. Per què? Perquè és molt probable que les dates d'inici i vària informació d'aquí de la part de resolució es modifiqui, però la part de configuració del formulari, de requisits i tot, sigui el mateix. Per tant, també sapigueu que hi ha l'opció de clonar convocatòries. L'única, el que per acabar també us vull comentar, és que nosaltres fins ara hem estat parametritzant una convocatòria amb concurrència, però també hi ha l'opció de crear una convocatòria directa o sense concurrència. Quina és l'única diferència que us vull comentar a l'hora de fer una convocatòria sense concurrència?
En aquesta que hem fet ara aquí de convocatòria amb concurrència, fixeu-vos que surt aquí la modalitat, la diferència seria que en aquesta, quin ha sigut el procediment? Hem emplenat la informació, hem obtingut un codi RAIS, una vegada hem obtingut el codi RAIS, hem acabat de completar la informació, de documentació, gestió econòmica, etc., i després hem enviat a fiscalitzar. Aquí jo ara, perquè no puc acabar de fiscalitzar, però això us ho ensenyaran en properes sessions, veureu com un cop això estigui fiscalitzat tindrem el codi BDNS i podrem enviar a publicar. La diferència amb una convocatòria sense concurrència seria que abans d'enviar el RAIS i tenir el codi BDNS, jo necessitaria tenir l'expedient de la meva subvenció sense concurrència en l'estat d'atorgat. Què significa això? Que jo hauria d'enviar la sol·licitud a la persona o entitat a la que se li dona la subvenció directa. Un cop ell emplenés el formulari, m'arribaria a mi a l'expedient, l'atorgaria i faria la resolució de concessió. Llavors, amb la resolució de concessió, seria la informació que jo penjaria aquí a documentació i després, posteriorment, enviaria per obtenir el codi BDNS. Aquí està una miqueta la diferència, que en les convocatòries en concurrència obtinc el codi BDNS i després m'arriben tots els expedients dels beneficiaris i, en canvi, en una convocatòria sense concurrència, primer tinc la sol·licitud, l'atorgo i després, un cop tinc la resolució d'atorgament, la penjo a documentació i obtinc el codi BDNS. Una altra disponibilitat que tenim aquí, a vegades per algun tipus de problema a l'hora de la integració entre RAIS i TAIS, ens podem trobar que el codi BDNS, tot i que s'hagi enviat la convocatòria al RAIS, no ens arribi a TAIS. Tenim un botó que es diu incorporar RAIS, que si veieu que no arriba el codi BDNS per algun motiu, el podeu clicar i veureu que la informació s'ho retorna des de RAIS. I amb aquest últim part que us he explicat, acabaríem amb aquest mòdul de resolució de convocatòries.